Benvinguts i benvingudes al ple comarcal de dimecres 27 de setembre. El senyor secretari passarà llista. Som-hi. El senyor Gerard Sancho, sí. Marçal Ortuño, sí. David Camacho, sí. Irene Puig de Sens, no. La Núria Arau, sí. Josep Casasses Jordà, sí. La Griselda, abans l'he vista, sí. En Rafa Cuenca, sí. Albert Mercè, sí. La Núria Rivera Nicolau, sí. En Xavi Rovira, sí. I la Victòria Terri Cabres, sí. El senyor Arnau Vasco, sí. La senyora Maria Teresa Esparra, sí. Senyora Lluïsa Bautista, sí. El senyor Jordi Bruc, vale, perfecte. La senyora Esther Coma, sí. La senyora Marta Cornelles, sí. En Marc Parés, sí. L'Albert Prado, sí. La Laia Serrat, de moment encara no. I l'Oriol Usart, sí. La Milagros Martínez, sí. Núria Solà, sí. En Pere Martí, sí. I la Núria Roca, sí. El senyor Antonio Poyato, sí. La senyora Elisabet Contreras, sí. I el senyor Josep Arissa, sí. El senyor Arnau Bosch, sí. I el senyor Leonard Sánchez, sí. S'incorpora la senyora Laia Serrat, per tant, diem que sí. Perfecte. Perdó, el senyor Gil Alejandre, sí. I el senyor... Gil Codina Alejandre. Sí, Gil Codina Alejandre i el senyor Josep Salom. Hi ha quòrum suficient. Bé, doncs anem per començar. Començaríem amb el primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. No sé si hi ha algú que vulgui fer alguna observació, alguna proposta de rectificació d'alguna cosa. No, doncs passem a votar. Vots a favor de l'aprovació d'aquest acte. Passem al punt número 2, que és la presa de possessió d'un conseller, en aquest cas en Jordi Bruc, que no va poder assistir a les altres sessions, per tant, avui ha de prendre possessió com a conseller del Consell Comarcal. Per tant, Jordi, et procediré a llegir la fórmula. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de conseller del Consell Comarcal d'Osona amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut de Catalunya? Sí, per imperatiu legal, ho prometo. Gràcies, Jordi, benvingut. Passem al... Sí. Sí, personalment demano disculpes que no hi ha els dos plens anteriors per motius laborals no vaig poder estar, però res, molt content de poder tornar a estar a la casa i donar sort i encerts a tots els companys en aquesta propera legislatura. Gràcies. Gràcies, Jordi. Passem doncs al punt número 3 de l'ordre del dia, que és el de donar compte de resolució de presidència de delegació de competències. En aquest cas, un breu resum. A l'anterior ple va prendre possessió el conseller Albert Mercè, que tampoc va poder assistir al primer ple, per tant, diguem-ne, anem un ple enrere en el cas de delegació de competències. Per tant, l'únic que farem és donar compte d'aquesta resolució en el que se li atorguen les pertinents delegacions a l'Albert, que ja sabeu que és coordinador de l'àrea de serveis als municipis, règim intern, és que no et veia, i Hisenda. Alguna apreciació, algun comentari? No? Doncs seguim endavant, passem al punt 4, en aquest cas va relacionat, és l'assignació de retribucions i compensacions econòmiques a membres del Consell amb responsabilitat de govern. Algun comentari en aquest punt? Arnau, digues. Sí, nosaltres des de la CUP dic que pels mateixos motius que vam expressar en el ple anterior, en el punt referent a les retribucions, no em repetiré, però votarem en contra també en aquest punt. Perfecte, gràcies Arnau. Doncs vots a favor d'aquest punt? En contra? Gràcies. Bé, ara passem al punt 5, que és de designació de representants del Consell Comarcal d'Osona en òrgans col·legiats i proposta de representació en una comissió consultiva.
Bé, com sabeu, en el passat ple de Cartipàs ja vam fer delegacions de representants del Consell Comarcal a diferents òrgans i en aquest cas acabem d'ajustar tot el tema de delegacions i el que proposem és nomenar la Comissió Consultiva de l'Accés Motoritzat al Medi Natural el conseller Albert Mercè i de suplent la consellera Núria Arau. En el cas del Consell Territorial de Catalunya Central del Servei d'Ocupació el conseller Arnau Basco i de suplent l'Oriol Usar. També proposaríem l'alcalde de l'Esquirol com a substitut del conseller Albert Mercè a la Comissió Consultiva de l'Accés Motoritzat perquè l'Albert passa a formar part, diguem-ne, com a representant del Consell. I també donem compte d'un nomenament, en aquest cas dels consellers Arnau Basco i Josep Casasses, com a representants del Consell al Consell d'Administració de Creacció. No sé si hi ha algun comentari, algun dubte. Doncs votem aquest punt també, vots a favor d'aquest punt número 5. Anem pel punt número 6, que és l'acceptació de la justificació de les assignacions als grups polítics comarcals, exercici 2022 i primer semestre del 23. Aquí el que fem bàsicament és acceptar les justificacions d'això, de l'exercici passat i del primer semestre del 23 dels diferents grups polítics i el que també fem és demanar el reintegrament de la part sobrant, ja que al començament de mandat el que fem és no incorporar els sobrants de les anteriors legislatures perquè es comença de nou. Per tant, fem aquestes dues coses. Algun comentari? Vots a favor? Passem al punt número 7, que és l'aprovació de l'addend del conveni de delegació de competències amb l'Ajuntament de Torelló en matèria de recollida de residus. Esther. M'estreno? Sí, ho sentiu? Doncs bé, això és un tema que va començar al febrer d'aquest any. L'Ajuntament de Torelló va demanar al febrer que es fes una amenda del contracte de recollida de residus degut a un petit increment que hi havia pel tema de l'aplicació de l'increment salarial de l'1,5% al personal funcionariat que va afectar també en el contracte de la recollida, en el nostre cas. Llavors, hem formalitzat aquesta amenda. Al febrer es va enviar a l'Ajuntament, el va sol·licitar a l'Ajuntament, ja el van aprovar en el ple de l'abril a l'Ajuntament de Torelló i ara ens toca a nosaltres formalitzar l'aprovació per la nostra part d'aquesta amenda. Gràcies. Gràcies, Esther. Algun comentari? Doncs procedim a votar aquest punt. Vots a favor? Passem al punt número 8, que és l'aprovació de l'establiment d'un preu públic per la inscripció a la formació Bon Coneixedor d'Osona, organitzada per Osona Turisme. Albert. Gràcies, president. És l'aplicació d'un preu públic per una formació d'informadors turístics de la comarca d'Osona perquè siguin més coneixedors del territori i poder donar una millor informació. Gràcies, Albert. Algun comentari? No? Doncs votem aquest punt número 8. Vots a favor? Passem al punt número 9, que és l'aprovació de la selecció i invitació a les empreses de licitació contracte del Servei Educatiu Social de Menjador Escolar dels centres educatius públics de la comarca d'Osona amb criteris saludables, sostenibles, de proximitat i ecològics. Núria, si us plau, gràcies. Gràcies, president. Doncs res, ja sabeu tots que hi ha la licitació de menjador. En aquesta licitació s'ha fet la primera fase d'obertura de sobres i aquí es van presentar 3 empreses. D'aquestes 3, una ha quedat exclosa, que és Servei d'Àpats, i les altres 2, Ser Unión i Set i Tria, passaran a la segona fase. Algun comentari? Preguntes? Doncs procedim a la votació d'aquest punt. Vots a favor? Passem al punt número 10, que és la cessió contracte del Servei de Transport Escolar Obligatori i No Obligatori en la modalitat de servei discrecional amb l'aportació de persones acompanyants gestionat pel Consell Comarcal d'Osona, el lot 14, també Núria, gràcies. En aquest cas és un canvi de titularitat en el servei de taxi que ens feia una transportista i que s'ha jubilat, i estem fent tot el procediment per fer el canvi de titularitat i que ho porti una altra noia. No se m'obre, però una sé que es jubilava, els noms surten aquí. Sí, és una jubilació i com que hi ha un canvi del que és la llicència... I és una ruta del Lluçanès. Correcte. Algun...
el gestor ha caigut? Sí, jo també veig que ha caigut. No, el gestor ha caigut. Tirarem de memòria. És d'ells, exacte. Algun comentari? No? Procedim a votar per aquest punt, doncs vots a favor. I ara passem al punt número 11, que és l'aprovació inicial de l'expedient de modificació de crèdit número 1023 i esmena de la modificació de crèdit 823. Això és una modificació de crèdit amb dues modalitats. Pel que fa a la generació de crèdit, en aquest cas el cicle de l'aigua, generen aquests 9.700 i escaig euros en concepte de renaturalitzacions per convenis. I l'altra part, que seria la de transferència de crèdit, que per tant no suposa un increment de la despesa, sinó només canvis. Hi ha 700 euros que afecten a l'àrea de joventut per l'execució del projecte Ocell de Foc. Hi ha la nova plaça de gerència, que es fa aquest canvi per import de 16.000 euros pel canvi de relació contractual, que passem de càrrec eventual a alta direcció. A l'àrea d'educació hi ha per import aquest canvi de 5.597 euros perquè s'ha decidit fer una inversió en material tecnològic en lloc de despesa corrent per millorar el control que fem des del Consell al servei que prestem, diguem, al servei de menjador. I el que faríem també és deixar sense efecte la modificació de crèdit 823 perquè fins ara el servei de recollida d'animals es feia a través d'una subvenció nominativa i a partir d'ara es farà a través d'una prestació de serveis, per tant, de capítol 2. No sé si hi ha dubtes abans de l'aprovació. Doncs vots a favor. Ara obrim uns punts de donar compte. El punt número 12 és donar compte de l'estat d'execució pressupostària del segon trimestre de 2023. Els que ja veníeu amb els deures fets i us heu mirat, no sé si hi ha algun dubte, els que el volíeu obrir ara haureu de creure-hi. Algun dubte, alguna cosa? No? Doncs passem al 13, que és donar compte de l'informe de morositat del segon trimestre del 23. Algun dubte també en relació a això? Passem doncs al 14, que és donar compte de l'informe de període mig de pagaments a proveïdors del segon trimestre. Doncs ara passem al 15, que és l'aprovació de la modificació de crèdits 223 del catàleg de llocs de treball. Bé, aquí el primer que fem és eliminem el lloc de gerència tal i com estava, que era de treball eventual, i creem aquesta figura de l'alta direcció, per tant substituïm, diguem-ne, un lloc per l'altre. Les tasques són exactament les mateixes, el que fem és canviar aquesta relació contractual que hi havia abans i la que hi haurà a partir d'ara, i això de fet és el que també hem reflectit en la modificació de crèdit que hem aprovat abans. La categoria del lloc ha passat de CA2 a CA1 per ser cobert amb titulats superiors i malgrat que les retribucions no són exactament les mateixes, s'ha fet una distinció entre el que és una retribució fixa i una part variable que va associada al compliment d'uns objectius, que és així com marca de fet la llei a les figures aquestes d'alta direcció. Llavors el que fem també en aquesta modificació del catàleg és incorporem un tercer efectiu de treball en el que és, en aquest cas, els tècnics compartits de joventut que compartim amb els municipis, fins ara n'hi havia dos, i incorporem un tercer. Això són les figures que de fet les incorporem perquè ens ven exigides amb aquests contractes programes que tenim amb la Generalitat i que el fet d'entrar en el contracte programa implica que haguem d'incorporar aquesta persona, per tant fem això. Després també crearem un lloc de treball, en aquest cas de tècnic d'administració electrònica, bàsicament perquè es planteja la necessitat de comptar amb un perfil professional amb l'impuls de la gestió digital i el que li atorgarem, diguem, és una mena de paper transversal dins la pròpia administració i també oferint serveis als municipis. I finalment el que fem és creem el lloc de tècnic de comunicació per assumir una part de les tasques de tècniques també n'assumirà de protocol i agenda dels consellers, amb un lloc de treball que el que es pretén és començar un procés d'internalització del servei i tecnificació del servei. I en aquest cas aquesta plaça passa a substituir l'auxiliar de presidència, podríem dir, de gerència, que hi havia hagut sempre a la casa. Algun dubte, alguna pregunta, alguna puntualització? Doncs passem a aprovar aquesta modificació del catàleg de llocs de treball. Vots a favor?
Passem al punt 16, que és l'aprovació de la modificació de la plantilla de personal del Consell Comarcal 2023. Bé, en el punt anterior el que hem fet és definir els llocs de treball, les retribucions, les funcions, i en aquest el que fem és aprovem les places que van vinculades a aquests llocs de treball i que cal perquè estem parlant de personal d'estructura, per tant, com que tenen aquesta naturalesa estructural, els hem de tenir. El catàleg és aquest instrument que tenim d'ordenació del personal d'acord amb les necessitats dels serveis que té la casa i que, com tots sabeu, és de caràcter viu, per tant, a mesura que la casa creix, això també es va modificant i en el que es detallen, a part de les places, l'escala, la subescala, les classes, les categories, etc. Per tant, aquest punt va relacionat una mica amb l'anterior. Algun dubte d'aquest punt? Doncs votem aquest punt. Vots a favor de l'aprovació de la modificació de la plantilla? Passem al punt 17, que és el reconeixement de la compatibilitat per l'exercici de professor mitjançant un contracte laboral al Centre Educatiu Escorial Badruna del senyor Martí Serrat Anglada. Això és un tècnic de joventut compartit que acabem d'incorporar i demana aquesta compatibilitat, ja que és professor a una escola de 4,46 hores, per tant, en principi no hi ha cap problema i portaríem a aprovació aquest reconeixement de compatibilitat. No sé si algú té alguna apreciació, algun dubte. Doncs votem aquest punt, vots a favor. Passem al punt 18, que és donar compte dels convenis aprovats per la Comissió Permanent del Ple. Alguna apreciació, algun dubte, alguna cosa que vulgueu que puntualitzem? Doncs passem al punt 19, que és donar compte de les resolucions de presidència, Conselleria de Cicle de l'Aigua i Gerència. Algun dubte en alguna resolució? Doncs obrim l'últim punt, el de pregs i preguntes. No sé si n'hi ha alguna. No? Doncs moltes gràcies. Només dir-vos que segurament haurem de fer algun ple extraordinari a l'octubre per temes de transport escolar. En tot cas ja us ho comunicarem, però sí que tingueu aquesta previsió. Moltes gràcies a tots i totes.